Per segon any consecutiu, el Club d'Aikido Pretenc Catalonia Sakura Group, juntament amb l'Atlètic Prat Delta i l'associació Proyecto Pol, que treballa per la investigació mèdica de la malaltia hiperglicinèmia no cetòsica i l'ajut als malalts i les famílies, han organitzat una jornada multiesportiva i solidària al Julio Méndez. Una trobada on han col·laborat diverses entitats amb l'objectiu d'ajudar a recaptar fons, visibilitzar la feina de l'associació i donar a conèixer la malaltia i el cas del Pol. Bueno, aquest projecte consisteix en donar a conèixer la malaltia que té el meu fill, que és l'únic cas en tota Catalunya, que és hiperglicinèmia no cetòsica, HNCNKH, per la gent que no pugui dir el nom, i és una malaltia minoritària. Per tant, el seu únic cas a Catalunya, el que fem són actes solidaris, reptes esportius i actes com aquest per recaptar fons per dues vies, pel Pol i per investigació. Però avui tot el que es recaudi aquí, o el que estem fent avui al Prat, és per recaudar per investigació mèdica. Una de les activitats esportives destacades aquest any ha estat el torneig de futbol 7 femení organitzat per l'Atlètic Prat Delta amb la col·laboració de diverses institucions. Una competició on han participat 10 equips catalans que ha costat l'esperit de lluita de les noies futbolistes amb el del Pol. La idea era organizar un torneo de 10 equipos femeninos, que es el único que se ha hecho en el Prat de momento, y lo que hemos aportado es darle mucha más voz a lo que es la enfermedad de Pol. En principio hemos tenido 100 niñas, ¿vale? 10 equipos, con sus padres correspondientes, y todos han venido con muchísimas ganas de ayudar y de colaborar. Com l'any passat, també hi han estat presents els tallers d'esgrima històrica, classes d'aikido i el ludosport, on es posa en pràctica les 7 formes de combat de Star Wars utilitzant representacions d'espases làsers. Tot plegat amenitzat amb la presència de Star Wars Catalunya i la Legión 51. La veritat és que ha sigut fantàstic. El comportament de tots a nivell d'organització, a l'Atlètic Delta, Prat Delta, doncs agrair-los moltíssim tot l'esforç que han fet. A les famílies, als equips de futbol de les nenes, que ha sigut impressionant com s'han comportat durant tot el dia. Ha sigut molt cívic, molt maco. A Amics Pota Blava, que han fet un espectacle a migdia meravellós, amb un esforç personal molt gran. I bueno, la gent de Star Wars, Ludosport, és que tots han vingut amb això, a portar tot el que podien, realment ho han fet, i ha sigut, jo crec, un dia meravellós, molt maco, molt maco. Una jornada on han passat centenars de persones durant tot el dia i que, comprant una polsera solidària de Proyecto Pol, han aportat el seu granet de sorra.